Indignació al poble de Jesús pels nous talls a una carretera que porta ja més d'un any en obres. El nou asfaltat de la travessia ha sofert importants desperfectes als pocs mesos d'ús. La seva reparació s'iniciarà després de les festes d'aquest Nadal. Uns treballs que, segons el Consell, obligaran a tancar un cop més aquesta via al trànsit. Fa ja dos mesos que el trànsit a la carretera principal de Jesús pateix talls parcials a causa de les obres de separació de pluvials i fecals. La davallada de la clientela als comerços de seguida es va fer patent. Vimos que en dos semanas hacíamos cajas que no merecía la pena tener abierto ni tener a gente trabajando aquí. Però aquests han estat els treballs més senzills realitzats enguany a la via. El maig es va reobrir el trànsit després de 7 mesos tancada per les obres de reforma i asfaltatge. Havien d'haver durat 45 dies, però la troballa d'unes restes arqueològiques les va eternitzar. El resultat tampoc no ha agradat gaire als usuaris. Hay muchos baches, que se, gente que he escuchado que se han reventado las ruedas. Yo incluso un día casi tuve un accidente con el coche, viniendo por un socavón que se hizo justo en el momento que pasaba yo. Els tècnics avaluen ara l'abastament d'aquests desperfectes que es començaran a reparar després de Nadal. Per quedar ben fet, s'ha comprovat que no necessita un perxejat només, sinó que segurament, com dic, serà una actuació més intensa, més forta, i que necessitarà, de, si no tot el temps, d'alguns dies de tallada completa de la carretera. Els comerciants de Jesús parlen de pèrdues de fins al 50% durant els mesos de tancament de la via. Això en el millor dels casos. Me tuvieron 7 meses cerrado el negocio, he perdido una cantidad, pero bastante en dinero, hasta ahora no me he quejado, pero si todo, o sea, como me vuelvo a cerrar la carretera, no sé, me voy a clavar ahí y no van a pasar ni las asfaltadoras. Es el tercer invierno que nos están cerrando el pueblo. Ve a recuperar los clientes que se han ido y se han acostumbrado a otros lugares. La previsió és que les obres de reparació de l'asfalt no s'allarguin més enllà del febrer.